Bueno, que setmaneta, eh? Una altra vegada, sí, molt bé. Us he de dir que aquesta setmana, no sé què tal vosaltres, però Marta ha estat molt ocupat amb moltes festes, perquè estava allò a tope amb Venus i Neptú mentre es passejava per bessons, que, bueno, bàsicament ens ha portat una intensitat emocional una mica forta, us explico. A veure, aquesta configuració que us deia entre Mar, Venus i bessons ha passat molt seguida, I ja és una cosa que ve bastant carregadeta des de març des de març de finals del març passat, que dic jo ara. Bueno, escolta, això què vol dir? Doncs mira, heu de veure Mart com un planeta d'elecció que està dintre bessons, no? Que és el signe de la consciència, de les múltiples opcions, que si ara m'agrada la sal, que si ara no m'agrada, I Venus, que és el planeta de les connexions, que això ja més o menys ho sabeu. I què pot haver passat? Bueno, doncs pot ser que les vostres relacions hagin tornat a ser una mica intenses, Una mica aquesta, però intenses no a nivell passional, sinó intenses a nivell de filla meva, portes estalquejant 20 minuts seguits aquella persona, potser és hora que paris, Seria una mica aquest tipus d'intensitat, Escolta. Bueno, doncs res, què us dic? Doncs que al final Mart acabarà amb Neptú, amb Neptú que a més està dintre Piscis, i això què vol dir? Doncs mira, és una mica com una baixada a la Terra, vale? Neptú ens ajudarà a racionalitzar una mica aquesta intensitat i a plantejar-nos si realment allò, quina és la naturalesa dels vostres desitjos, o de les vostres relacions. Com et relaciones tu, filla meva? Doncs això Neptú igual et farà aquestes preguntes, no et donarà la resposta, perquè te l'has de donar tu mateixa, però pot ser que t'obri aquestes preguntes, Ara estem una mica en aquest moment, per tenir clar com ens relacionem des d'una perspectiva racional i adulta, Ja sabeu el que vull dir, escolta. Bueno, ara sí que anirem al minut còsmic, però vull dedicar-me als signes de foc, perquè tenen bastanta xitxa, escolta. Aris, jo et vull preguntar una coseta. Com ho portaves tu a final de març quan Venus estava unint-se amb Sol al teu signe, O te'n recordes si estaves començant a connectar amb aquella persona especial o alguna cosa així? Doncs, bueno, pot ser que aquesta setmana Venus i Mart et facin una mica de sinopsi, Si encara estàs una mica tontejant amb algú, pot ser que ara de cop diguis, veig que va anar més o menys cap aquí, això és una cosa bona, és una cosa dolenta, Pot ser que tinguis una mica més la perspectiva de relació abans de prendre cap decisió, que als millennials jo sé que us costa. També et diré que aquesta conjunció té un efecte de 8 anys, així que és una tria important, Ves en compte, Àries, no t'estimbis, escolta. Leo, tu una mica més... Ara t'explico, escolta. Tens un moment de clic, diguéssim, estimat Leo? Pot ser que a finals mitjans del 2020 tinguessis alguna situació que encara carregues una mica dintre teu, Doncs sembla que amb aquest clic que et passarà... Ui, desapareixo, ara. Però sembla que amb aquest clic que et passarà, bueno, doncs que d'alguna manera entendràs aquesta situació d'una manera diferent, per així dir-ho. Una manera més lliure, una cosa una mica menys carregada, que tu igual potser estaves una mica penada, doncs no és plan. I Sagitari, ja acabo. Escolta, el desig versus l'acceptació, Sagitari, mira, Sagitari, t'he d'explicar una cosa. Si tu consideres que la teva feina, que en un entorn teu, els teus amics, no acabes de tenir el tracte que t'agradaria que t'agradessin, t'he de dir que aquesta setmana és una setmana que és molt important per tu, perquè al final la pauta la portes tu, saps el que et vull dir? Si estàs això en aquests entorns en què sents que no estàs prou ben valorat, no sé què, és una setmana per imposar-te, per aprofundir, per socialitzar d'una manera diferent i fer que els altres potser canviïn aquesta perspectiva sobre tu i al final que tinguis més èxit en aquests projectes que vulguis començar o més o menys amb la implicació que vulguis tenir en aquests projectes. Per tant, Sagitari, aprofita, que al final el control el portes tu, vale? Doncs res, vinga, ja està. Avui pot ser una mica intensillo, però bueno, escolta, espero que us hagi servit. Una abraçada i fins la setmana que ve.